dels restaurants i a les taules de casa al costat dels grans productes catalans. Les pastisseries que ens estem posant una mica més les piles, estem incorporant una gamma de productes molt més extensa. Jornades com Qualla Barcelona són importantíssimes per difondre la cultura del formatge català. El formatge català artesà necessita de prescripció, necessita de promoció i necessita de divulgació. Formatge tou amb un bon àpat en un restaurant gastronòmic. La textura tova és plaer. Tenim de formatges espectaculars molt bons al nostre país que no fa falta anar-los a buscar fora.